A mi l'estar per estar no m'agrada gens. Hi ha moltes vegades que quedem amb amics i te n'adones que estàs allà en el moment i penses és que ara mateix no em ve de gust estar aquí, perquè el temps no és una cosa per regalar. I s'ha de valorar el que tenim, o sigui, és el millor regal que podem oferir. Si hi ha un dia que et vols quedar a casa, queda-t'hi, perquè no estàs no fent res. Estàs fent, estàs a casa i estàs tranquil·la i t'estàs dedicant a això tu. O sigui, en aquesta vida no hem d'anar a una ONG, hem de participar aquí, hem d'anar a aquest concert, hem d'anar a aquest museu, hem de per pensar que estàs vivint la vida. No, és que sí, però no és només això. Pots tenir moments de calma, pots tenir moments de reset, pots tenir moments de només quedar-te llegint o de mirar simplement què passa per la finestra. I això és fer. Estàs vivint, la vida està passant a través de tu i al teu voltant. No és que has de fer per viure i així sentir-te viu. Tot el contrari, crec que avui en dia la gent no para, perquè sap que si para es desmunta, perquè no ha parat durant molt de temps. Si t'estan convidant a una festa, primer agraeixes i després penses si vols estar o no. No és forçar-te a anar, però és agrair que t'estan oferint això. I a partir de quan estiguis allà doncs ja decidir, i la persona no tindrà res en contra, perquè t'estima tal com ets i perquè t'ha ofert l'espai perquè ella ha volgut, no perquè esperés res de tu. Quedar-me a casa no és ni traicionar els amics, ni a mi mateixa, ni al meu voltant, és dedicar-me al que necessito en el moment, que és calma.